Bé, doncs em presento, no sé, potser algú hagi sentit parlar de mi alguna vegada. Porto molts anys ja en el rotllo aquest, en les xerrades. Eh, jo vaig començar ficat molt en el mitjà llibertari, clandestí, sobretot en l'època de Franco. Després vaig fer exili i tot això. Ha estat participant en diversos grups, normalment independents, no lligats a grans organitzacions ni res per l'estil. I en els anys 80, en companyia d'altres companys, vam iniciar el pensament aquest antiindustrial, que aleshores era molt minoritari, no era gens comprès. Sí, deixa. I fins ara que ja aquest pensament ja és molt més conegut, hi ha hagut molta gent, no sé, he vist que ha estat el Fèlix Rodrigo per aquí també, és gent que, els amics de l'UT, o aquí, gent que l'assemblea contra el tren d'alta velocitat també ja va en aquesta línia, la gent que lluita contra la MAP i tot això, gent que ha fet ocupacions de terres, hi ha hagut, fins i tot jornades de discussió antiindustrial. La crítica antiindustrial no és una nova fórmula en què ve a apartar a totes les altres i posar a ser ella. És simplement la continuació de la crítica social en les condicions actuals del capitalisme, d'aquesta societat que està encabida dins d'unes relacions capitalistes. És exactament això. Amb els orígens jo parlaria d'un descobriment, realment va ser un descobriment, una afirmació justificada en arguments i en dades, que estava feta per economistes dissidents en els anys 60, economistes estranys com George Roentgen, com Measham, com Meadows, com Building, és a dir, sobretot per americans. I per ecologistes. El que al principi es deien ecologistes, és també una paraula nova. En els anys 60 sobretot sonava molt poc. Aquests deien que la Terra era un planeta de recursos finits i que el règim social imperant, el capitalisme es basava en l'explotació indefinida i limitada dels recursos. Això entrava en una contradicció enorme. Fruit d'aquesta contradicció eren les destruccions que començaven a veure's clarament, sobretot en els països més desenvolupats, com era la pluja àcida, la contaminació, la destrucció del territori, la urbanització il·limitada, l'anomia social, que considerava això, el deterioro de la vida ciutadana, l'estrès, les malalties modernes, els síndromes, etc. Aquest mostrava que les forces productives, desenvolupant-se, tenien un aspecte cada vegada més destructiu. Això qüestionava bastant la idea, la funció que podia fer la tecnologia i la ciència, o per almenys certa tecnologia i certa ciència, orientada cap al creixement indefinit. És a dir, això criticava el progrés, la idea de progrés, posava en dubte la idea de progrés. És una idea que fins i tot no sols l'havia adoptada la burgesia, sinó que l'havia adoptat també les forces que suposaven, les forces dites proletàries que suposaven la burgesia. Això canviava molt els paràmetres de pensament radical, socialment revolucionari, perquè fins ara la creença en que sobretot des de la part dels defensors, dels conservadors del sistema capitalista, que pensaven que qualsevol desenvolupament econòmic sostingut seria suficient per aportar un nivell de benestar que impedís dissolgués qualsevol dissidència o crítica radical.
És a dir, el benestar, la felicitat, diguem, vindria de l'abundància de mercaderia. I aquesta abundància de mercaderia estaria basada sobretot en el creixement econòmic, en les ofertes de treball que això comportava, etc. Aquesta manera de pensar li se va dir desarrollisme. I clar, la primera crítica contra això es diu una crítica antidesarrollista. Les primeres crítiques, les primeres lluites que s'oposen a un creixement per se, que eren crítiques que passaven sobretot en la construcció de pantans, que anegaven pobles, en la construcció d'autopistes, ja començaven els anys 70 a haver oposicions bastant fortes, es va dir aquestes lluites antidesarrollistes. En França se'ls diuen antiindustrials, i d'ahir ve un poc el sentit d'aquesta paraula, que és sinònima. La crítica antiindustrial, és a dir, la negació del progrés com a solució, diguem, a les qüestions socials, anava en contra de tot el que s'havia cregut des del punt de vista socialista, bé de tipus marxista o anarquista. Es pensava que la culpa de tots els mals el tenien les desigualtats, el que una part de la població controlés les forces productives i això forcés una diferència de classes. Llavors pensava que en girar-se la truita, és a dir, la classe explotada, arribaria un moment que sabria millor que la classe explotadora desenvolupar les forces productives i saber repartir millor els seus productes. És a dir, es creia en que el socialisme, o com li diguessis, el comunisme llibertari, cada ideologia tenia les seves fórmules, vendria a ser producte d'un desenvolupament encara més gran, això sí, millor repartit, de les forces productives. Això xocava en aquesta crítica que no venia de les lluites socials, sinó que venia més bé de pensadors dissidents, de gent que qüestionava ja en bloc el sistema capitalista, però que no acceptava que la solució estigués en un altre tipus de capitalisme, en un capitalisme, per exemple, obrer. Això va paralitzar bastant el pensament de l'època. Va un poc demostrar que el pensament obrerista ja era caduc, que ja no podia aportar cap solució. Encara estem vivint d'això, encara hi ha gent que ho creu i que li s'omple la boca de proletariat i li s'omple la boca de classes explotades i tal, perquè reprodueix el pensament arcaic aquest, que ja va ser obsolet des del moment en què la crítica aquesta ecologista es va formular. I repeteixo, aquesta crítica conduïa al qüestionament del paper regressiu de la ciència i la tecnologia, és a dir, la convicció de que un desenvolupament econòmic gràcies a la ciència i la tecnologia ben controlades ens portaria, diguem, a una felicitat cada vegada major. Aquesta és la visió productivista d'un futur que avui dia sabem o podem intuir que seria catastròfic. Se n'oblidaven de molts factors. El factor energètic, tot això havia estat ocasionat gràcies a l'abundància, un període estrany i recent, i no molt gran, d'abundància de combustibles fòssils. Això havia ocasionat que l'abundància i sobretot la baratura de combustibles fòssils facilitava aquest desenvolupament econòmic tan productivista, aquest creixement tan constant i sostingut, però que en acabar-se, en esgotar-se aquests recursos, és a dir, aquests recursos energètics, no arribaríem enlloc, és a dir, la civilització capitalista col·lapsaria i totes les civilitzacions alternatives basades en el creixement es passaria el mateix, perquè sempre hi havia que dir, bueno, la tecnologia inventarà una altra cosa, però la tecnologia, i sobretot aplicat a l'energia, no pot crear alternatives que desplacen
als combustibles fòssils, sobretot el petroli, perquè ni les eòliques ni les renovables, tot això, simplement per posar-se en funcionament necessiten, per exemple, els panels solars, per construir-se simplement necessiten tal quantitat d'energia fòssil que no arribaran mai a compensar l'energia que ells produeixen. A banda que és una energia molt més cara, actualment és bastant més cara, només funciona perquè està subvencionada, si no, no funcionaria. I perquè mai podria produir-se al ritme que el creixement requeria. És a dir, sí, podrà ocupar aquests tipus d'energies un 10-15%, però cada any el creixement sempre exigeix més energies. I aquestes renovables mai podrien arribar a compensar, a satisfer el ritme necessari que el consum requereix energètic. Ja sabem la solució que va donar el capitalisme. El capitalisme va donar una solució a aquest tipus de problemes. En principi, l'energia nuclear. Els anys 70 va ser els anys de construcció de centrals nuclears a dojo. Quan la primera va començar a amenaçar a esclatar, que va ser la central aquesta de Three Mile Island, que va tenir un accident, va ser el primer gran accident que va haver, això ja va marcar la senyal. I després, un any i mig després, va passar el Txernòbil, o 2 anys després va passar el Txernòbil, i aleshores ja aquesta energia es va posar en qüestió bastant seriosament. Encara que molts premis Nobel i tot això, i alguns antics ecologistes com Lovelock, el teòric del calentament global, la defensaven, la defensen encara. Bé, primer, la resposta energètica va ser aquesta. Aquesta, l'energia nuclear, no és cap resposta. L'energia nuclear ja, evidentment, planteja més problemes dels que resol. Planteja el problema de residus, planteja el problema de la seguretat, planteja també el problema dels propis dels recursos, o sigui, utilitza un combustible pel que es necessita un procés costosíssim de concentració, que és l'urani 235. L'urani natural no és aquest. L'urani 235 és una mínima part, menys de l'1% que es dona en els minerals d'urani, que necessita aleshores una gran concentració. Aquests tipus d'energies, o altres, les energies de fusió, que necessiten aigua pesant i tot això, que tenen més aigua, però també són molt més complicades de construir, no eren una alternativa. Però, en fi, servien per reforçar, perquè és una tecnologia de doble utilització, per reforçar les capacitats militars de les nacions que posseïen aquesta tecnologia. Després va venir la mundialització, l'abandó del patró-or, totes aquestes mesures que es van dir després, que al principi es diuen el turbocapitalisme, després va dir la globalització. En fi, són dues paraules que defineixen el mateix. La desregulació del mercat laboral, la facilitat del canvi dels intercanvis financers, l'abaratament del transport, gràcies a l'abaratament del petroli, i l'abaratament sobretot dels crèdits. Pràcticament els crèdits es regalaven. L'alternativa a això, l'alternativa d'esquerres a això, va ser el suposar que altre tipus de globalització o de turbocapitalisme era possible, que una globalització controlada per l'Estat que respectés els interessos de les burocràcies polítiques i sindicals, sobretot, dels sectors obrers més favorits i sobretot de les classes mitjanes, classes mitjanes. Això era, diguéssim, el que diu l'alterglobalització, que s'ha parlat, que s'ha defensat en forma d'una ideologia que es diu ciutadanisme, que li s'ha qualificat de ciutadanista. És a dir, una ideologia basada en una fal·làcia, en una mentida, i és que l'Estat és algo neutre. L'Estat i la política són coses neutres, que només que això està, nosaltres, en qualitat de ciutadans, les podem aprofitar-se'n. Quan l'Estat és simplement l'expressió política més adient de l'explotació capitalista. L'Estat obeeix a les regles capitalistes, les regles de l'economia. El desenvolupisme és això, és dir, que l'economia resol les qüestions socials i polítiques,
i totes les polítiques actuals de dreta a l'esquerra són desarrollistes. Doncs donats en aquesta posició, ni l'esquerra ni la dreta donaven solucions. Unes eren solucions de tipus més neoliberal, és a dir, més desreguladores, menys estatistes, i les altres eren més keynesianes, és a dir, donaven a l'Estat un paper, entre altres coses, de més intervenció. Això és, diguem, l'única diferència que hi ha entre el que avui en dia es diu esquerra i dreta. Uns consideren que l'Estat ha de tenir un paper més important, altres consideren que l'Estat ha de deixar als agents econòmics actuar per lliure. A una cosa li s'ha dit neoliberalisme, a l'altra cosa li s'ha dit normalment socialdemocràcia. Però és exactament això. En aquestes situacions entrem en els anys 90, que és quan comença els anys d'eufòria econòmica, els anys on totes aquestes mesures globalitzadores que s'han experimentat en un principi en Anglaterra per Margaret Thatcher, es diu això és thatcherisme, però la globalització és thatcherisme però a nivell mundial. El thatcherisme tindrà èxit sobretot perquè es va descobrir el petroli en el Mar del Nord i gràcies a aquest petroli se'l va gastar a Anglaterra construint autopistes i construint blocs d'edificis i suburbis per tot arreu i acabant de fotre l'agricultura que quedava. És a dir, amb ciment i asfalt, va emplear bastant bé. Aquesta fórmula, utilitzar el petroli per aconseguir, per crear ciment i asfalt, i aquest ciment i asfalt servir per deslocalitzar empreses, per deslocalitzar les produccions, això va ser la fórmula ideal que es va aplicar. I com eren anys de bonança econòmica on s'alimentava el sistema d'ell mateix i el que el sistema no podia absorbir, no podia crear tot el creixement que ell necessitava per extendre el benestar, vull dir, la capacitat de consum. Això li se diu benestar, però en realitat és la capacitat de consum, és a dir, és un empobriment enriquit de mercaderies inútils. És una vida pobra, però molt plena d'objectes. Definim el consum així. Aquest tipus de consum va funcionar. I va funcionar perquè es donava molt crèdit. Es donava crèdit a canvi de res, sense contrapartides. I això va ser la felicitat total. Qualsevol podia comprar qualsevol cosa perquè van donar diners. Això va crear una bombolla especulativa molt gran que van anar esclatant. Va esclatar primer de l'Amèrica, l'Amèrica la va exportar a través de mecanismes financers a Europa. En Europa va seguir esclatant en dues direccions. En la part, com en Amèrica, pel sector immobiliari, que és el que havia servit un poc de motor, i en els altres llocs per al sector estatal, per la deuta estatal, com en Grècia, que és els llocs on l'Estat havia jugat el paper que en altres llocs jugaven els bancs i les constructores. Tot això tenim la realitat actual. És dir, que realment els països occidents, els països capitalistes dits avançats o dits en desenvolupament, són països que no poden pagar les seves deutes, que tenen forats financers enormes i que per tant es veuen obligats a unes polítiques pràcticament terroristes per trasplantar aquestes deutes a la resta de la població, que és el que s'està fent a tots els països, aquí i en tots els llocs, ampliant la zona, ampliant els anys necessaris per jubilar-se, rebaixant o fins i tot desfent-se de funcionaris, rebaixant-los les pagues, bloquejant, es diuen flexibilitzant el mercat laboral encara més, etc. Això són les mesures actuals. Això mostren dues coses. Mostren una cosa principal, que el capitalisme té unes contradiccions internes molt fortes que ja el bloquegen les seves evolucions. Però aquestes contradiccions internes han com
com enfosquit la gran contradicció del capitalisme. Són contradiccions externes, és el que hem dit. O sigui, és la gran contradicció que hi ha entre el capitalisme, que necessita recursos infinits, i l'existència finita de recursos, que era molt limitada de recursos. És aquesta gran contradicció, és la contradicció major. Estos recursos, sobretot, i són els primers que van a fallar, són els recursos energètics. L'esclat de la bombolla aquesta especulativa financera amagat o ha dissimulat és que hi ha una bombolla, diguem, energètica molt més gran, l'esclat de la qual, diguem, provocarà catàstrofes moltíssim més grans que les que estan passant ara. I aquí anem. Vaig a veure un traguet. Permetiu la pausa. Aquesta aparició de límits externs es va anunciar, alguns la van anunciar en el pic del petroli, que ja ho situaven pel 2010. No és qüestió, diguéssim, d'una catàstrofe imminent o d'un any concret on hi haurà el pic del petroli. Vol dir simplement que la producció ha alcançat el màxim i que a partir d'aleshores començarà a baixar. Però no primer d'una forma molt paulatina i després molt abruptament, com igual que va pujar. Dius, bueno, però que queden moltíssimes reserves i tal. El que passa és que la meitat de les reserves no són utilitzables. Quan un pou està a meitat de producció ja no funciona. La tecnologia tindria que afinar-se moltíssim per anar aprofitant això. I que en un moment en què el creixement necessita cada vegada més energia, si li dones cada vegada menys, es crea un problema irresoluble. Resoluble que ni la tecnologia, ni els agrocombustibles, ni les renovables poden solucionar. Això a la llarga encarirà, el primer efecte és que encarirà el combustible. Les ciutats actuals, la societat aquesta tan urbanitzada que hi ha ara, ha estat possible gràcies a les energies fòssils, gràcies al transport. Les ciutats eren petites, el transport el tren, el ferrocarril, va ser el que va començar a possibilitar-les fer-les més grans, a portar la gent del camp a la ciutat. O les autopistes, l'automòbil privat sobretot, es va apostar a partir dels anys 50, bueno, en Amèrica abans, però a partir dels anys 50-60 aquí a la península, a l'estat espanyol, es va apostar directament pel automòbil privat. I el parc automobilístic es va créixer exponencialment. Exponencialment vol dir que l'automòbil portava a qualsevol lloc. El mode de vida urbà, que aleshores era molt concentrat, relativament concentrat, n'hi havia poques ciutats grans, normalment les ciutats eren mitjanes o petites, on el transport es feia en gran part a peu, o les distàncies eren reduïdes, distàncies entre el treball, les botigues, l'escola, els elements que s'utilitzen, les biblioteques eren pròximes. Això va convertir en ciutats cada vegada més grans. La gent va adoptar la idea de la burgesia d'anar-se'n fora, cap a segones residències, cap al camp i tot això. I es va crear no sols unes ciutats cada vegada barriades, obreres, cada vegada més allunyades del centre, ciutats satèl·lits, que es van dir, ciutats concentrades en les perifèries, blocs, polígons, colònies, s'han dit de moltes maneres. Després això va obligar a construir rondes, a construir perifèrics, bulevards perifèrics, circunvalacions, cinturons, no sé si s'ha dit diverses coses, i autopistes per tot arreu. I això és una cosa que va alimentant-se, és a dir, una autopista favoreix la urbanització, però la urbanització favoreix una ampliació de l'autopista. És a dir, si té 2 carrils passarà a tenir 4 o 6. Després començarà a tenir variants, començarà a tenir accessos, i tot això conforma una xarxa on l'automòbil s'apodera del territori. El territori va despoblant-se i la ciutat va constituint-se. En un moment donat, la ciutat va excloent l'activitat industrial i va concentrant serveis. Es fan cada vegada més inútils les ciutats, productivament.
La producció, gràcies a que, sobretot després de la globalització, la producció es pot enviar a les Filipines o a l'Índia o a la Xina, que és molt més barat, allí la mà d'obra s'explota, s'explota a límits típics d'aquí en el segle XIX, o sigui, de fa 200 anys. Això ha fet que aquestes ciutats, en la mesura basades en el transport, i sobretot en el transport privat, en la mesura que el transport és cada vegada més car, aquestes ciutats són cada vegada més inviables. La gent no pot viure en un lloc i treballar en un altre. La part del transport cada vegada serà més cara, farà més part, pesarà més en les economies familiars. Això fa, després, el calfament climàtic, els fenòmenos de desertització, tots els fenòmens lligats, les alteracions climàtiques lligades, això provoquen crisis de tipus alimentari. La mateixa agricultura industrial funciona gràcies al fuel, funciona gràcies a l'abús energètic, als fertilitzants, als herbicides, als pesticides, que són tot productes del petroli, de la petroquímica. És a dir, que quan els productes del petroli siguin cada vegada més cars, l'agricultura industrial no podrà funcionar, desaparèixer també. I aleshores es crearan problemes alimentaris grans. En l'època abans de començar el capitalisme vivien 1.000 milions de persones aquí, en el planeta. Ara en viuen 6.500 milions. Imagineu-vos que tot això ha sigut 5.500 milions, és l'obra del capitalisme. Un sistema capitalista basat en combustibles fòssils abundants i barats pot permetre's això. Però si els combustibles ja no són ni barats ni abundants, evidentment no sols 1.000 milions de persones, sinó possiblement quasi bé tots els 5.000 milions estiguen de més. O sigui, n'hi haurà, s'esperen catàstrofes demogràfiques. A la mesura que els combustibles siguin cada vegada més cars i fallen, les catàstrofes seran més abundants. O sigui, la Terra està superpoblada. Les qüestions demogràfiques passaran a primer lloc. Això fa que en una societat que pràcticament ha abandonat tota l'agricultura tindran problemes de sobreviure difícils. Si ja no es pot viure en les grans conurbacions, la vida et buscarà lloc allà on pugui trobar menjar, és a dir, al camp. És de suposar que en els pròxims... Això li s'adona, jo dic que és un marc de crisis que ens envolta, no és una cosa que passarà demà o d'aquí 10 anys, però sí que podem dir que en els pròxims decennis hi haurà, en un principi, ara hi ha un moviment cap al camp molt petit, més ben basat en la gent que troba fastigós viure en les ciutats i troba fastigós aquest mode de vida consumista. Però això en cas és una reacció moral. Hi ha una reacció que serà necessària i bàsica, simplement per la fam. Això farà que molta gent busqui menjar al camp. Si en un principi, i avui en dia, fa poc hem estat parlant abans, és molt difícil que aquest tipus de crítiques, la crítica antidesarrollista o antiindustrial, agafi, perquè la gent que viu a ciutat, la gent de ciutat té mentalitat urbana, creu en el progrés, creu en la tecnologia, i aquestes coses li venen una mica rares, ho miren així, bueno, jo no veig que hi hagi fam, jo no veig que hi hagi crisi de petroli per ara, és dir que és més, quan te'n vas a les ciutats, el camp està colonitzat també mentalment, o sigui, el que queda de camp és simplement paisatge de la ciutat, reserva d'espai de la ciutat. Els pagesos, diguem, joves que hi ha aquí, o tenen mentalitat empresarial, és dir, no tenen mentalitat de pagès, tenen mentalitat empresarial o no s'hi queden. I aleshores aquesta mentalitat fa que tampoc des en camp trobes, diguem, força en aquest tipus de crítiques. Per això aquests tipus de crítiques, quan es plantegen molt dèbilment. Es plantegen i en seguida es queden en el que es diu una oposició NIMBY, és dir, no vull que passi el tren per aquí, però que passi pel poble al costat, em dona igual. Això, per exemple, aquí va passar en Montblanc, en el tren d'alta velocitat i tal, ho vaig veure completament com la gent es deixava corrompre per aquest tipus de plantejaments. N'hi ha ara, jo què sé, les modes aquestes municipalistes que intenten crear petits poders locals,
i fer política de partit, més o menys com la que es fa en les grans ciutats, pot transportar aquesta política. I això li se diu municipalisme o municipalisme alternatiu. Aquests també parlen molt de moviments socials i tal. En realitat és exactament més del mateix, però a nivell de poble. Posaria com a exemple més característic l'ESCUP d'aquest municipalisme. Aquí, però hi ha més, hi ha aquí al Vallès, hi ha tot un moviment de gent que fa això. I fins i tot aquests de Ripollet, aquests de Ripollet Obrero i Popular s'han transformat també, o s'han passat al municipalisme. Em sembla que ja el practicaven de fer a temps. Vull dir que tot això, totes aquestes formes de la política, diguem, parda d'abans, surten parasitant aquest tipus de protestes. L'ecologisme aquest que vol servir al poder, que vol, diguéssim, vol trepitjar catifa, i aleshores vol circunscriure, autolimitar els tipus d'aquests de lluites, doncs fa que moltes lluites, perquè la lluita central avui en dia és la defensa del territori, no acaba de desplegar-se en tota la seva radicalitat. Dic radicalitat no vull dir violència, això ja ho puntualitza ben bé. Radicalitat vol dir profunditat, que representa un rebuig complet d'una societat capitalista. Aquest rebuig complet no pot donar-se en les ciutats. Les ciutats són espais, avui en dia tal com són, tots els agregats aquests urbans que no són ni siquiera ciutats, són conurbacions, són simplement les formes adequades de l'espai pel capitalisme, perquè concentren moltíssims consumidors. Són llocs, magatzems de consumidors. El capitalisme sobretot és un capitalisme de consum. Quan busques fora, la defensa del territori, que és el que falta, el que li està faltant al capitalisme, utilitza el territori per ficar vertederos, per ficar llocs de dipòsits de basura, per incineradores, per tots els rebutjos de la ciutat, diguem, concentrar-los, cementeris nuclears, autopistes, pantans, transvasaments, etc. Tot això, les oposicions locals no arriben a prendre embranzida, però són pocs. Són pocs, el camp està pràcticament, els que deserten de la ciutat són massa pocs, els que tenen les idees clares són massa pocs, i aquest tipus de lluites no acaben de desplegar tot el seu potencial subversiu que tenen. En alguns casos sí, és quan estan aliades en gent de ciutats. Això va passar, per exemple, en les lluites contra les autopistes en Galícia, o la lluita contra el tren d'alta velocitat en Euskal Herria, o fins i tot la lluita contra els transvasaments al Delta de l'Ebre. Han sigut llocs on hi ha hagut mobilitzacions importants, de 10.000 i 20.000 persones. Doncs perquè hi havia, s'havia pogut establir una simbiosi entre una part de la població urbana i la gent que estava al camp, que suposava això. Aleshores, aquests casos s'han donat poc. Però a la medida que s'han donat, i ara és la condició bàsica perquè funcioni una lluita antiindustrial, que s'estableixin ponts amb la gent de ciutat, és quan aquestes lluites poden arribar a tindre una embranzida important, poden arribar a fer parlar d'elles i poden arribar a desplegar tot el seu potencial radical i anticapitalista que pot tenir. Avui en dia, en Euskal Herria no es podia plantejar un rebuig al tren d'alta velocitat sense rebutjar al mateix temps una societat que funcionava en aquests trens. És a dir, la lluita directament contra el tren d'alta velocitat o contra les línies MAT és una lluita contra una societat que les necessita. Bé, això fins ara només s'ha donat en aquests casos concrets. Suposo que a mesura que esclata la crisi energètica, a mesura que avança, estem en un moment d'involució, de punt d'inflexió, diríem, i a la medida en què aquest marc es fa més present, en què els límits externs, aliats a més interns, entren en una fase crítica més forta, això obligarà la gent a plantejar-se més coses, a abandonar la ciutat. Si des de la gent que s'ha instal·lat ja prèviament al camp, que ha intentat, o bé que porta plataformes de defensa del territori, o que s'està instal·lant, o fa les dues coses. És
dir, està instal·lat ja al camp i participa en les lluites. Aleshores, si aquesta gent aconsegueix que aquesta deserció, aquesta fugida de la ciutat es transforme en una força creadora, és a dir, que es transforme en una força autònoma, que s'organitza en assemblees, igualitària, i que lluita, o sigui, és a dir, que lluita contra el sistema que l'està rebutjant i expulsant, aleshores ho hem aconseguit bastant. Si és incapaç de controlar, de transformar o d'ajudar a que se'l transforme aquest potencial en realitat, aleshores tindrem hordes que subviden de la descomposició de les conurbacions, de les metròpolis, tindrem una sèrie d'hordes que invadiran el camp de la manera més violenta, és a dir, a imatge del que es veu en les pel·lícules aquestes de gènere catastròfic, que també és significatiu, que cada vegada en surten uns quants, en surten de quan en quan van sortint, tots els anys en surt alguna. Jo no sé per què els dolents sempre van vestits de punquis, però en fi, és una manera de mostrar, els bons van vestits de polis i d'agents especials i els altres van vestits de punquis. Un poc una manera molt maniquea de presentar la futura lluita de classe. Bé, estem en aquesta cosa. No penso jo, em sembla pueril el dir els pròxims temps que vindran seran molt més durs, el que hi ha ara. Des de luego no anirem a més, anirem a menys. Aquests temps aniran més durs, o sigui, no vol dir que tornarem al paleolític, que el que cal fer ara és fer primitivisme, és dedicar-se a... Simplement caldrà sobreviure, caldrà produir els seus propis aliments, la seva pròpia educació, la seva pròpia... garantir el seu propi transport, el seu propi vestit, el seu propi castat... Caldrà ser autònoms a tots els nivells. I això només és possible en el camp i en comunitats petites i restringides. Quan la comunitat és més gran és molt més difícil d'autogestionar-se i té tendència a crear, a delegar poder i per tant a crear infraestructures que es burocratitzen. El futur, diguéssim, el programa del futur serà un programa desurbanitzador, descentralitzador, antiburocràtic, ruralitzant i desindustrialitzador, podem dir-ho. Aquest és el programa que si es fa conscientment, si això es transforma, o sigui, el caràcter autònom i organitzat sobreviu al caràcter desorganitzat i nihilista que tenen també aquests processos de descomposició social, tindrem una societat lliure i igualitària. De l'altre contrari, si el caràcter nihilista domina, el normal és que tinguem una societat també descentralitzada però feixista, és a dir, plena de grups autoritaris que gestionaran petits espais, formes de capitalisme primitiu, que més o menys es mantindran, i aquesta seria una alternativa. No hi ha ni una ni l'altra són segures, és a dir, això depèn com tot, de totes les possibilitats, del caràcter estratègic de la gent que estiga implicada en lluites, de la força, de la capacitat de consciència que puguen desenvolupar, de la manera que sàpiguen aprofitar les ocasions que es presenten. És a dir, serà un joc de tàctica i estratègia, que és el joc de la guerra social. És a dir, el que sí que entrem és una fase de guerra social. Ja dic la paraula guerra en el sentit de que hi ha un programa molt diferent al programa actual, que és el programa del creixement per al creixement, que ja he dit, és un programa ruralitzant, és un programa desindustrialitzador i desurbanitzador. Aquest és el contingut real d'un programa revolucionari. Això, si sap jugar les seves cartes, podrà tirar endavant. Tot depèn de moltíssims factors, de moltíssimes variables. No n'hi ha res segur. És tan segur el més dolent
podem, diguem, tot és possible, per tant podem permetre's tot, és a dir, fins i tot somiar utopies, és a dir, les utopies són possibles. El mal és possible, les catàstrofes, la barbària és possible, però també ho són les utopies. Depèn la manera com trobem la sortida, la manera com sabem jugar tots els triomfos que tenim. I aquí acabaria ja la xerrada aquesta i l'exposició un poc de la visió antidesenvolupista de la crisi futura.